Des de temps immemorial, la ciutat de Xàtiva ha ocupat un lloc estratègic just en el punt on confluïxen les derivacions del sistema ibèric i penibètic. Allí on s'encreuen els camins i les cultures es confonen, emergeix majestuosa la figura d'un castell imponent de més de mig quilòmetre de longitud, situat a més de 300 metres sobre el nivell del mar. Una fortalesa de pedra construïda sobre roca mil·lenària, l'ombra impertorbable de la qual assisteix al pas de les civilitzacions, deixant al darrere l'estela fugaç d'una història que es confon amb la llegenda. Els invitem que ens seguisquen en este passeig per la història. Els invitem que coneguen les interioritats d'este castell únic, testimoni d'excepció de guerres, assalts i catàstrofes naturals. Escoltem les veus de les pedres. Es diu que la importància estratègica del castell ve donada per la seva situació en la via Augusta o Heràclea que, des de Roma, passant pels Pirineus i baixant per la costa, es dirigia a Cartagena i Cadis. Alguna cosa semblant a allò que en diríem corredor mediterrani i que servia al trànsit de persones i mercaderies, però també a l'encreuament de civilitzacions. Encara que hi ha afirmacions que fan pensar en una fortificació d'un temps anterior, la veritat és que serà durant l'època musulmana quan el castell adquirisca la configuració actual, coincidint amb el fet que la ciutat fora cap de districte d'una província musulmana. Després de diverses baralles entre diferents faccions musulmanes, el rei Jaume I entra en la ciutat de Xàtiva el diumenge 22 de maig de 1244, després de 5 mesos d'assetjament, passant així a prendre plena possessió del castell. Estem parlant aleshores d'un enclavament del màxim valor estratègic, d'una talaia desitjada com a punt de defensa i atac, valorat en conflictes posteriors, com les revoltes de les Germanies, la guerra de successió o les guerres carlines. Un tresor arquitectònic d'extraordinària bellesa que mai va perdre la seva verdadera funció. Però com és el castell? Quins secrets es guarden als seus murs? El castell de Xàtiva són en realitat dos fortificacions que s'estenen de llevant a ponent en la cima d'una muntanya, unides per potents estructures militars. Des de l'una i l'altra fortalesa descendixen les muralles que tancaven la ciutat altomedieval, protegint així el nucli històric de la ciutat. Així, doncs, iniciarem la nostra marxa des de la plaça d'Armes. Una vegada hem deixat de banda la porta Ferrisa, on antany va estar la porta de ferro que protegia l'entrada al castell. La plaça d'Armes és un ampli pati central, als flancs de la qual es troben situats el castell menor i el castell major. Si volguérem eixir de pressa del castell, ho faríem per la porta dels Socors, una altra porta principal del castell que ix a la vall de Bisquert. Eixida d'emergència on va trobar la mort el senyor de Sumacàrcer i de l'Alcúdia, Lluís Crespí, en 1521 a mans dels agermanats. Des de la plaça d'Armes ens dirigim al castell menor a través de la porta d'Anníbal, d'estil gòtic. Conta la llegenda que va ser el general cartaginès
qui va accedir a través d'este portal a l'interior del castell, entrada per la qual va accedir el també general romà Escipió durant la Segona Guerra Púnica. Una porta digna d'alts dignataris militars. Ja en l'interior sorprèn la sòbria fortificació que envolta el castell menor, flanquejat per 5 torres de singular bellesa, cadascuna amb la seua personalitat, cadascuna amb la seua funció defensiva. Des de la torre quadrada del castell menor pareix endevinar-se en el silenci la remor de la batalla. Més singular és la torre gòtica. Considerada la segona porta d'este castell menor, va ser reparada en el segle XV guardant un equilibri entre la seua expressió artística i la seua funció defensiva. La seua ubicació en colze dins de la torre és característica dels castells i ciutats musulmanes, que dificultaven d'esta manera l'entrada als assaltants d'extramurs. Arribem així a la coneguda com a Torre i Balcó de la Reina Emílce, on per poc que el visitant agudisse els sentits, podrà aspirar aromes inèdits de plantes úniques i suggeridores com l'ull de perdiu, la boqueta de gos, la rogeta de penya o la mateixa orelletes de ratolí. La forma d'esperó de cavalcadura evidencia el caràcter defensiu de la coneguda com a Torre de l'Esperó, datada en el segle XIV. I finalment, des de l'alt de la nostra posició, avistem en l'horitzó les conegudes Torres Albarranes. Es tracta de construccions fortificades, construïdes fora de la muralla del castell, i que els habitants feien servir com a punts d'observació i reforç defensiu del flanc est. Digne de tindre en compte són els antics aljubs o cisternes del castell menor, el preat líquid del qual s'abastien els habitants dels castells en els llargs assetjaments. També s'adollava la set dels animals que es guarnien a les antigues quadres i cavallerisses. Esta qüestió d'intendència que es poguera considerar menor als ulls actuals no és per a res una qüestió menor. Si l'aigua és important per a la vida, a l'interior d'un castell, ubicat a 300 metres d'altitud sobre el nivell del mar, es converteix en el bé més preat. De fet, abandonem el castell menor i quan ens dirigim al castell major trobem altres tants aljubs i cisternes destinats a replegar i emmagatzemar l'aigua procedent de la pluja i altres conductes. No ens sorprèn, per tant, que inclús la primigènia entrada al castell major, pròxima a la capella moderna de Sant Jordi, compte amb una cisterna d'aigua. Durant la nostra estada al castell major, albirem un aljub àrab o cisterna de 2 voltes ja afonades, els 4 aljubs d'època islàmica amb voltes encofrades, l'aljub superior que regava l'hort del jardí del duc de Calàbria, situat en la part baixa, i inclús la inexpugnable cisterna ubicada en la part alta del castell, davall l'escala, que dona accés a la sala nova del duc i a la torre on les campanes feien el senyal d'alarma davant dels atacs. De la mateixa manera que el castell menor consolida les seues defenses entorn de les seues torres, el castell major guarda una simetria defensiva semblant. Abans d'arribar a la segona porta del castell major, el paviment de la qual en forma d'espiga ens recorda a l'època romana, descobrim molt a prop la famosa Torre Redona,
junt amb altres dependències que servien de guarnició als soldats. A una distància molt ben estudiada trobem la Torre de Santa Fe, que formava parella amb la de Sant Jordi i que era la més alta del castell. Esta torre tenia al costat les sales morisques i el segon pati de la Seloquia. Destruïda una i altra vegada, ha sabut sobreposar-se a explosions i terratrèmols que, com el de 1748, va obligar a la seva reconstrucció en 1813. La Torre de Sant Jordi representa una de les dues torres més altes del castell. Utilitzada a la seva part baixa com a presó, també mostra les cicatrius ocasionades pel terratrèmol de 1748 i el devastador efecte de les invasions napoleòniques. Molt prop de la Torre de Santa Fe, situada en la part més alta de la Seloquia, endevinem la Torre Redona, autèntic mirador, on s'albira una de les més belles estampes de la ciutat de Xàtiva. I finalment, fora dels murs del castell, la Torre Albarrana de Basset, avantguarda de la ciutat, fortificada pel general austriacista cap a 1705. Els murs del castell són la defensa, però el ferro dels canons guarden qual cancerbers feroços l'atac de l'invasor. Per la porta del Malanyat o de la Devesa es deixava eixir a pasturar al ramat, una altra de les fonts d'aliment dels habitants del castell. Molt prop de la capella gòtica de Santa Maria, reconstruïda cap a 1431 per la reina Maria, esposa d'Alfons V el Magnànim, es troba el portal que du el seu mateix nom. Arribat a este punt, ens endinsem en els budells del castell. Hem visitat els seus portals, els seus murs i les seues torrasses defensives. Ens toca ara endinsar-nos en els patis interiors i en les estances dels seus més alts habitants. En la part més alta del castell es troben el que antany van ser dos patis musulmans, al voltant dels quals se situaven les diverses sales i cambres, les sales morisques i les sales del duc de Calàbria. Passem a continuació a les habitacions de l'alcaid del castell i els seus guàrdies, bellament decorades amb arcs gòtics del segle XV. I ja en un dels llocs més recòndits del castell, la presó fosca o masmorra del comte d'Urgell, on reis, prínceps i altres nobles van residir, si es pot emprar esta expressió, per qüestions en què la política es mesclava de vegades amb les lluites de llinatge. Per l'escala de la torre accedim al fi a la sala nova del duc de Calàbria. Sobre l'entrada de la presó del comte d'Urgell s'apreciava esta sala de la que només queda el finestral renaixentista i que ens serveix de marc per a llançar una última ullada panoràmica a este magnífic castell, adquirit per la Generalitat Valenciana, l'ús i gestió del qual recau en l'Ajuntament de Xàtiva per a gaudir d'aquells que tinguen la sensibilitat d'escoltar les veus de les pedres.